hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La rapitenca cue de la Tercera Federació se va complicar una mica més la permanència i en la 24a jornada va perdre el camp del Girona B per 1-0. La primera part va ser bastant igualada, sense gaires ocasions, però les que es van produir van ser del conjunt del Montsià, que va tornar a mostrar falta d'encert ofensiu. A la segona meitat, la rapitenca va sortir amb força, però a partir del minut 5, el Girona B va agafar les regnes de l'encontre, per bé que els ebrencs se van defensar bé i no van deixar que els gironins generessin molt perill. Tot i això, al minut 68, una bona jugada per banda d'Almansa la va rematar de cap xin per anotar el gol que seria definitiu. Fins al final, la rapitenca va buscar l'empat amb jugades combinatives i xuts llunyans, però no el va aconseguir. Andy, jugador de la rapitenca, valorava el partit. Sí, bueno, una mica seguint en la dinàmica tan dolenta que portem durant gairebé tota la temporada. Sabíem el camp que veníem i que el més important d'avui era dominar les dues àrees. Crec que hem tingut ocasions per ficar-nos per davant. La primera d'Oribe, la primera part ha sigut molt clara. Després, la Girona té molta qualitat i molta pólvora a dalt i a la primera que ha tingut una centrada, un error al marcatge i el 0-1 que ha sigut definitiu. La propera jornada, els mariners rebran el Vilafranca a la Devesa.